Ratificació de la liquidació del contracte de Minat d'Aigües de Terrassa després de desestimar les dues alegacions de l'empresa i la pròrroga del servei d'autobusos són dos punts destacats del ple de dijous. Bona nit. L'Agència Catalana de l'Aigua ha expressat al president de la Federació d'Associacions de Veïns que vol arribar a un acord amb l'Ajuntament per fer un calendari de neteja de la Riera de les Arenes. Així ho ha explicat Ramon Clariana, qui es va reunir ahir a la tarda amb el gerent de l'ACA, Lluís Ridau. La trobada va ser fruit de la pressió veïnal per la situació de la llera, ara que s'han commemorat 54 anys de les riuades. La nedadora Sarai Gascon, triple medalla de plata als darrers Jocs Paralímpics, narra l'experiència viscuda en primera persona. Aquest dijous se celebra el primer ple del nou curs polític. Dels punts de l'ordre del dia destaquen la ratificació de la liquidació del contracte de mina d'aigües de Terrassa després de desestimar les dues al·legacions de l'empresa i la pròrroga del servei d'autobusos. Després de l'aturada d'estiuenc, el curs polític municipal torna a ple rendiment aquest dijous amb la celebració del ple de setembre. La primera sessió de la temporada ho fa amb poques propostes de resolució, 5, però amb un ampli sortiment de dictàmens, fins a 21. D'entre ells, n'hi ha d'especial rellevància, com l'acord definitiu, per la reversió dels béns i la liquidació del contracte de mina d'aigües de Terrassa i la pròrroga forçosa del servei durant sis mesos. Respecte al tema de la mina, doncs a les al·legacions que s'havien fet per part de Mina eren dos temes, bàsicament. Un en quant a la pròrroga forçosa, de no estar conforme amb ella, i tampoc amb la retribució. Òbviament, el desestiment de les, de les seves al·legacions donarà via possiblement a recursos o, o, o a la interposició del corresponent recurs contenciós administratiu. Ja veurem si es fa o no es fa, també es prorroga un altre servei, el de Temesa, per a la gestió dels autobusos, fins al 31 de desembre del 2017. A l'àrea de serveis socials i serveis a les persones, es preveu l'aprovació d'un conveni amb la Generalitat que aportarà 463.000 euros per a arranjaments i millores a diversos centres educatius, entre ells la remodelació del pati i els mòduls prefabricats de l'Institut Can Roca. L'Ajuntament, per la seva banda, invertirà 104.000 euros en la millora de set escoles. La Naspa, Bisbat d'Egara, Salvador Vinyals, Ramon i Cajal, Font de l'Alba, Pau Vila i Anna Morià. Aquesta, com sabeu, no és una competència, l'Ajuntament no és una competència municipal, l'Ajuntament té la competència del manteniment, però no d'aquestes millores, però s'ha fet un acord i l'Ajuntament també aportarà una sèrie de diners ajudant també en aquest sentit. A l'ordre del dia del ple de setembre també hi apareix la continuïtat del pla educatiu d'entorn per a aquest curs i també prorrogar l'actual pla local de drogues. Hi ha canvi de paradigma a l'Agència Catalana de l'Aigua. D'aquesta manera resumeix Ramon Clariana, president de la Federació d'Associacions de Veïns, la reunió a dues bandes mantinguda aquest dilluns a la tarda. En total, 8 persones, representants de diferents associacions de veïns i membres de la comissió que s'ha format per reclamar la neteja de la Riera de les Arenes, hi van assistir. Lluís Ridau, gerent de l'ACA, els va anunciar que el proper 5 d'octubre tenen una altra reunió prevista amb l'Ajuntament de Terrassa. En aquesta trobada, l'agència vol arribar a un conveni amb el govern municipal per establir el calendari de les actuacions de neteja i de manteniment de la llera. Si les dues administracions arriben a un acord, aquestes tasques s'iniciarien el 2017, començarien pels punts més conflictius i les despeses serien compartides. L'any que ve també es podria començar a parlar d'arranjar murs o construir-los allà on no n'hi ha. Clariana creu que aquest punt d'inflexió podria significar el final de l'enfrontament entre les dues administracions en aquest tema. La Rambla d'Egara està tallada al trànsit des d'avui i fins dilluns vinent. Concretament, els vehicles no hi poden circular entre el portal de Sant Roc i el Museu de la Ciència. El motiu, la fira del Taxà, que comença divendres. Els cotxes han d'utilitzar itineraris alternatius. La Rambla d'Egara acollirà aquest cap de setmana la tercera edició de la Fira del Taxà enguany rebatejada Denim Street Life. Entre el carrer Pau Claris i la plaça d'en Sant Claver, la Rambla serà literalment envellida per 13 contenidors de mercaderies de 6 metres de llargada i més de dues tones de pes cadascun. La instal·lació d'aquestes estructures és tan aparatosa i complexa que ja ha començat aquest dimarts, 3 dies abans de l'inici de la fira. Per això, des de les 6 del matí i fins dilluns que ve, la Rambla estarà tallada al trànsit del portal de Sant Roc al Museu de la Ciència. Com a itinerari alternatiu, les línies d'autobús i els vehicles autoritzats han de passar pels carrers Arquímedes i Galileu, que aquest matí ja han patit els primers col·lapses de trànsit. Un cop descarregats i col·locats els contenidors, s'hi haurà de fer la instal·lació elèctrica i adequar-los com a expositors amb el corresponent mobiliari. Els comerços hi mostraran les últimes tendències en moda texana. Deu camions de cuina sobre rodes complementaran l'oferta gastronòmica del mercat de la independència. Es preveu que les línies d'autobús recuperin el seu pas per la Rambla a partir de les dues del migdia de dilluns, un cop s'hagin retirat els 13 contenidors del denim. Temesa millora la informació als usuaris amb la renovació de la seva aplicació en la que incorpora una alarma al pas dels autobusos. Ja està disponible per a la majoria de dispositius mòbils. Temesa ha incorporat millores a la seva aplicació per a mòbils que facilita la informació a l'usuari. La nova actualització incorpora, a més dels horaris en temps real, també els horaris programats del pas dels autobusos. També hi ha l'opció que una alarma avisi l'usuari quan l'autobús estigui a punt de passar per la parada, podem configurar la notificació amb el marge de temps que es vulgui abans de l'arribada del bus. La versió de l'aplicació ja està disponible per a dispositius Android i en les properes setmanes també ho serà per a iOS, que en aquest cas també serà accessible per a persones amb dèficits visuals gràcies al sistema de lectura de pantalla VoiceOver. Les novetats de l'aplicació de Temesa incorporen algunes de les demandes expressades pels usuaris. D'altra banda, l'empresa de transport urbà ha iniciat una campanya amb un vídeo YouTube per fomentar la intermodalitat entre les línies de bus i altres transports com els autobusos interurbans i els serveis de tren de Renfe i Ferrocarrils de la Generalitat. De agafa el tren per arribar al seu destí" Aquesta setmana han començat les obres per millorar l'accessibilitat a 26 guals de 15 cruïlles de la ciutat. L'actuació es desenvoluparà durant un mes i mig. La intervenció s'ha dissenyat amb la col·laboració de diferents serveis municipals i dona resposta a la informació facilitada per la mateixa ciutadania. L'Ajuntament de Terrassa ha començat les obres per millorar l'accessibilitat a 26 guals ubicats a 15 cruïlles repartides a 12 barris de la ciutat. L'actuació es desenvoluparà durant un mes i mig. La intervenció s'ha dissenyat amb la col·laboració de diferents serveis municipals i dóna resposta a les peticions facilitades per la mateixa ciutadania, que ha identificat els punts de pas habituals on és necessari millorar els itineraris per a vianants. L'oficina tècnica per la promoció de l'accessibilitat s'encarrega de coordinar el treball de camp en contacte amb entitats i veïnat. Un cop identificats els punts on és necessari intervenir, s'estableixen prioritats en funció de les condicions del gual i de la complexitat de l'execució. L'objectiu d'aquesta actuació és garantir l'obertura d'itineraris accessibles per a tothom, incloses les persones amb necessitats específiques. Els guals modificats s'adaptaran a les condicions que estableix la normativa vigent. Els treballs impliquen l'enderroc i la reconstrucció de la vorera per suprimir l'esglau existent. També s'adaptaran els accessos mitjançant paviments tàctils, fonamentalment per a persones amb dificultats visuals. L'execució de les obres ha estat encarregada a l'empresa Infraestructures Serveis Obres Vallès SL amb un pressupost de poc més de 38.000 euros. Els tècnics de Prodis han pintat una nova senyalització horitzontal al carrer Rafael Roig, al barri del Cementiri Vell. Les tasques s'han fet per marcar el canvi de banda de l'aparcament i dos nous passos de vianants. L'actuació vol pacificar el trànsit i millorar la seguretat, sobretot quan els vehicles giren cap al carrer Colom. Les feines s'han acabat aquest mateix matí de dimarts. Del 26 de setembre al 8 d'octubre, nou defensors i defensores dels drets humans de diferents països del món visiten Catalunya per donar a conèixer la tasca que realitzen els seus llocs d'origen. Tres d'aquests activistes vindran a la nostra ciutat el divendres 7 d'octubre. L'objectiu és conscienciar la ciutadania sobre la importància de la defensa dels drets humans i el suport internacional a les seves lluites. La iniciativa forma part de les activitats programades dins del projecte Ciutats defensores dels drets humans, del qual Terrassa en forma part. La Terrassa vindrà el dia 7 d'octubre i hi haurà més de 600 escolars, nens i adolescents que rebran l'experiència d'aquests activistes defensors de la pau i dels drets humans a primera persona. Ofrena floral a les fonts per recordar les víctimes de la riuada del 62. La regidora del districte 3, Rosa Maria Rivera, ha assistit aquest dilluns a la tarda a l'acte un dels últims de la commemoració de la tragèdia. L'activitat ha estat organitzada per la Llar de la Gent Gran de les Fonts. Precisament aquest barri va ser un dels més castigats pels aiguats d'ara fa 54 anys. Nova concentració i minut de silenci aquest dilluns a la tarda contra la violència masclista al Raval de Montserrat. És una mobilització que s'acostuma a fer cada final de mes i que serveix per condemnar les agressions. Està organitzada per la comissió 8 de març sota el lema Diguem no a la violència contra les dones. L'acte ha reunit una cinquantena de persones davant del consistori, entre elles la regidora de política polítiques de gènere Lluïsa Melgares. La lectura del manifest ha anat a càrrec d'una portaveu del col·lectiu de dones de Can Anglada. De Can Anglada. I ja en esports, en reconeixement del Club Natació a la millor esportista adaptada de la història de Terrassa, Sarai Gascon, ha portat les tres medalles de plata i ha mostrat la seva satisfacció pels resultats obtinguts al Brasil. Sara Gascon! Després de penjar-se tres medalles de plata als Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro, Sarai Gascon assaboreix encara l'èxit assolit. La millor esportista adaptada de la història de Terrassa va engrandir aquest estiu un palmarès que ja compta amb sis medalles paralímpiques i un total de 39 metalls en competicions internacionals. En un acte de reconeixement celebrat aquest dimarts al Club Natació Terrassa, Sarai Gascon ha mostrat la seva satisfacció pels resultats obtinguts al Brasil. Mai hagués imaginat que m'hagués portat tantes medalles de Rio. Per mi és un èxit eh, venir aquí amb tres medalles de plata. Sí que és cert doncs, que això em vaig quedar a tan sols eh, una dècima en una prova, dos dècimes en una altra de, de pujar dalt de tot i guanyar l'or, que hagués sigut ja eh, pues això, eh, el que tot esportista vol, no? ser campió en uns, en uns jocs. La collita de metalls va iniciar-se als Jocs de Pekín 2008 amb una medalla de plata als 100 metres braça. Quatre anys més tard, a Londres, Gascon va penjar-se la plata en el 100 papallona i el bronze en el 100 lliures. Aquest setembre, la nedadora terrasenca firmava la millor actuació individual de tota la delegació espanyola amb un triplet de medalles platejades. Sarai Gascon demostra un esperit competitiu sempre guanyador, però també destaca per la seva vessant humana. A part de guanyar aquestes medalles, jo crec que també puc transmetre doncs, això molts valors per a molta gent que està començant o, o per gent simplement que té una discapacitat i millor pensa que, per tenir-la no és capaç de, de fer segons quines coses. Està clar que l'objectiu d'un esportista és guanyar, no? però a part d'això crec que l'esport aporta moltíssimes més coses. Entre tots els participants olímpics i paralímpics terresencs, Sarai Gascon Moreno és l'esportista local més guardonada de tots els temps. Als seus 23 anys, la seva brillant trajectòria esportiva està destinada a fer-se encara més extensa. I és que a la seva vitrina de trofeus encara hi ha un espai reservat al medall més preuat. Està clar, doncs, bueno, com he dit, que hagués sigut el meu somni guanyar d'or. Encara queda molts anys per Tòquio, aniré any a any intentant aconseguir els meus objectius, però per què no, no? Jo crec que amb esforç i amb constància pues, pues es pot aconseguir. D'intentar, ho intentaré segur. El Club Natació Terrassa organitza la Supercopa 6 de Waterpolo entre el 7 i el 9 d'octubre. L'equip local obrirà la competició divendres 7 contra el Mataró. En cas de victòria, s'enfrontaria el Barceloneta en semifinals. L'àrea olímpica serà l'escenari de la Supercopa 6 de Waterpolo en categoria masculina, la primera competició oficial de caràcter estatal de la temporada 2016-2017. La Federació Espanyola de Natació ha atorgat al Club Natació Terrassa l'organització d'aquest campionat que se celebrarà del 7 al 9 d'octubre. La Supercopa tindrà per segon any consecutiu aquest atractiu format que plega els sis millors equips de la temporada passada. El conjunt de Dita Covacho obrirà la competició el divendres 7 a un quart de vuit de la tarda, enfrontant-se al centre de natació Mataró. Posteriorment jugarà el Sabadell amb el Barcelona. Els canavistes juguen en el lloc del Real Canoe que ha renunciat a participar. Els guanyadors d'aquesta eliminatòria prèvia jugaran contra el Sant Andreu i l'Atlètic Barceloneta, que passen directament a les semifinals de dissabte com a subcampió de copa i com a campió de lliga i de copa respectivament. La final tindrà lloc el diumenge 9 d'octubre a les 12 del migdia. Tot i que els mariners surten a priori com a clars favorits a revalidar el títol, el club Natació Terrassa juga a casa i buscarà aprofitar aquest factor per fer-se amb la Supercopa. Seria un bon test de cara a la seva participació a la primera fase de l'Eurocup del 14 al 16 d'octubre en el retorn dels agarencs a competicions europees. Aquest dissabte es va viure una jornada de germanor de la secció de Waterpolo del Club Natació Terrassa. Es van presentar tots els equips per a la propera temporada i es van homenatjar tres jugadors que ja s'han retirat. El Club Natació Terrassa va organitzar dissabte una gran diada de Waterpolo que va servir per encetar la nova temporada i presentar la secció del Club Agarenc. El programa de la jornada va incloure unes 12 hores, de 8 del matí a 8 del vespre, amb la participació d'uns 240 jugadors i jugadores distribuïts en 20 equips. La trobada va reunir vaterpolistes tant a l'escola de l'entitat, així com de les categories inferiors dels primers equips del màster i exjugadors i pares de jugadors. Un punt de trobada, doncs, on es van reunir diferents generacions i que va comptar amb una important afluència de públic. En el marc de la jornada també es va dur a terme la presentació oficial de la secció de Waterpolo del club, aquesta temporada aplega 275 jugadors distribuïts en 18 equips des de la categoria prebenjamí fins a la màster. Tots ells van desfilar per la piscina de 50 metres. La sorpresa de la jornada va arribar poc després, quan el club va homenatjar els tres jugadors i jugadores de les primeres plantilles que s'han retirat aquesta temporada. David González, Maribel Cuesta i Gemma Gutés. Va ser un acte molt emotiu on els capitans dels dos equips sèniors, Òscar Aguilar i Raquel Roldán, conjuntament amb el delegat de la secció, Carlos Rodríguez, van voler reconèixer la seva trajectòria al llarg d'aquests anys. La jornada va acabar amb la foto oficial de tots els equips de la secció i un sopar de germanor. I amb bàsquet femení, cara i creu per a la JET i el Club Natació Terrassa en el seu debut a casa. El conjunt de Rafa Gutiérrez va sumar la primera victòria. El Club Natació no va tenir cap opció contra el Platges Mataró. Cari Creu per a Jetco Esport i per a Club Natació Terrassa en el seu debut a casa. El conjunt que dirigeix Rafa Gutiérrez va sumar diumenge la primera victòria a la Copa Catalunya després de derrotar l'Igualada per 73 a 56. La Jet va començar amb bon ritme de partit, dominant el joc exterior i també l'interior. En aquest aspecte cal destacar la pivot nord-americana Catherine Redmond amb 16 punts i 11 rebots, ben recolzada per la base Elena Silva, autora de 15 punts i 5 assistències. L'Igualada va millorar el seu percentatge de tir en el segon quart, però no el suficient per cap gira al marcador. El descans era de 29 a 23. A la represa, les agarenques van sentenciar amb un parcial de 26 a 11, emportant-se així el primer triomf a la Lliga. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa va sumar la segona derrota, ja que va perdre el papelló de Bonaire contra el Platges Mataró, un dels clars candidats a l'ascens. No hi va haver color entre dos equips amb objectius ben diferents aquesta temporada i les de Germán Simón van caure per 25 punts de diferència, 38 a 63. Els dos primers quarts van ser força equilibrats, ja que el club Natació Terrassa va poder aguantar el fort ritme imposat per les visitants i només perdia de 7 punts al descans, 27 a 34. A la represa, però, el Mataró va destrossar la defensa local en ràpides transicions en atac i un clar domini del rebot de les seves jugadores americanes. Les maresmenques van agafar el doble que les agarenques, 21 a 42, clau en la seva victòria. La pròxima jornada la JET visitarà precisament el Mataró, mentre que el Club Natació Terrassa ho farà a la pista de l'Arenys. Els amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa porten Carmen a l'escenari de l'Auditori. Serà els dies 18 i 20 de novembre i també el 2 de desembre. Les entrades pels dos primers dies ja estan exaurides. Per això s'ha posat a la venda una tercera sessió i no se'n descarten més. Michel Francis i Ziar Ortega són les dues sopranos que donaran veu a Carmen i Micaela, que ara hi creuen la nova producció dels Amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa. Un elenc format per gairebé 130 persones portarà la coneguda Òpera de Bizet a l'escenari de l'Auditori Municipal, els propers 18 i 20 de novembre i també el dia 2 de desembre. Després de la traviata, l'entitat ha assumit el gran repte de portar escena Carmen, en quatre actes. És es un espectacle amb molt drama, mucha... Uh, ...actividad en escenario, canto, baile, muy vivo, muy moderno... Muy... ...pero también en su época. A les principals veus masculines, el tenor Facundo Muñoz serà Don José... ...i el baríton Alberto Caces, Escamillo. Estaran acompanyats pel cor de veus blanques del Conservatori... ...i del D'Amics de, de l'Òpera, així com el cos de dansa... i guitarrista de la Casa Priego de Córdoba de Terrassa... ...l'orquestra de Terrassa i el pianista Dani García. Per nosaltres és un repte perquè és una òpera molt gran... I, bueno, sí, ja sabeu que nosaltres fa quatre anys que ens vam constituir i a poc a poc hem anat, eh, primer vam posar la traviata, després vam fer l'elixir de la More i ara hem, hem volgut fer alguna cosa més gran perquè vist la gent, la resposta de la gent, no? Les entrades per a les dues primeres sessions ja estan exaurides. Per això s'ha posat a la venda una tercera el 2 de desembre. El preu és de 22 euros. Els organitzadors no descarten fer-ne més si continua l'èxit de convocatòria. L'Ateneu Terrassenc recorda Francesc Cardallac amb una mostra dels seus quadres sobre les esglésies del Pallars. Sobirà, la inauguració de l'exposició, ha servit també per presentar un llibre sobre el mateix tema, els campanars d'aquesta comarca pirinenca. L'Ateneu Terrassenc acull des d'aquest dilluns una exposició de pintures sobre les esglésies de la Vall d'Àsua. Els quadres il·lustren els 11 campanars d'aquesta regió del Pallars Sobirà i són obra de l'agarenc Francesc Cardallac. La inauguració d'aquesta mostra pictòrica en record del que fou representant local de la Fundació Vicenç Ferrer també ha servit per presentar a la ciutat el llibre Entre el seny i la rauxa, campanars i campanes al Pallars Sobirà. Editada el novembre del 2014, aquesta publicació de l'editorial Fonoll presenta un estudi acurat sobre el patrimoni del Pallars, amb informació sobre 108 pobles, 123 campanars i 266 campanes. Dos dels seus autors, Xavier Urriols i Francesc Roig, han explicat, davant de mig centenar d'assistents, com va ser el procés d'elaboració d'un llibre que s'endinsa en el món de les campanes fins l'últim detall la nota que fan les campanes, la dimensió que tenen, el pes que tenen. O sigui, més que res, aprendre a mirar, eh, aprendre, donar l'oportunitat de mirar i de descobrir un patrimoni que altrament no és capaç de ser percebut. Els campanars, és el que es veu de tot arreu, no? Però acostar-s'hi doncs, amb uns ulls ja d'una persona doncs, interessada i de que, amb un cert coneixement. Eh? Després de tota una vida treballant al sector del tèxtil, Francesc Cardallac i Malgosa va aficionar-se a la pintura un cop jubilat. Va ser un gran amant de la muntanya, de l'entorn natural i especialment de la vall d'Àsua. Abans de morir, el gener del 2015, Cardallac va dibuixar les esglésies i els campanars de cada un dels deu pobles d'aquesta vall del Pirineu. Ara, tothom qui ho desitgi, pot acostar-se a l'Ateneu Terrasenc a contemplar la bellesa i el realisme d'unes pintures que romandran exposades fins al diumenge 9 d'octubre. Ho deixem aquí. Poden trobar tota l'actualitat de la ciutat al web terrassadigital.cat, als butlletins horaris de la ràdio municipal, en properes edicions d'aquest informatiu i al Twitter i al Facebook de Canal Terrassa. Que acabin de passar una bona nit i fins demà.